La Fira de l'1 de maig torna amb força a Olot. I com cada any, el motor Antic Garrotxa participa activament a la fira, oferint als veïns i visitants una exposició monogràfica de vehicles. Aquest any, el tema està enfocat a la Montesa, i en especial als 60 anys del naixement d'un dels models mítics de la marca, l'Impala. Gaudiu d'aquestes imatges que ens fa arribar en David Sala al nostre canal Autos Històrics.